identifica la cultura com un recurs i com un recurs ho associa d'alguna manera evitant la problematització de la pròpia idea de cultura a una oportunitat, no? Una oportunitat que des de fa temps ens ha instaurat en una precarietat, no? Que no anem a tindre temps de discutir sobre què és cultura, doncs vaig intentar aportar què no és cultura. La política cultural no és cultura. Les institucions públiques no són les que fan la cultura solament. Per tant, de vegades la cultura solament la pensem des de la relació que tenim amb institucions públiques i privades. I la cultura és una altra cosa que ve donada com a societat. Vull dir, no és algo que ve muntat per un programa institucional al voltant de la cultura. Nosaltres pensem que hi hauria que la relació amb les institucions, considerar-les sols a les institucions com a gestors de recursos públics que estan destinats a la cultura, no com a programadors, o com, sinó gestors de recursos públics. Entenem que la cultura és un bé comú, no solament és un servei ni és un motor econòmic, sinó també és un bé comú. I això n'hi ha que posar molt en valor, i un procés constant en transformació. Vull dir, com gestionem algo que constantment està movent-se. La cultura no és una cosa definit en concret. Si està movent-se constantment, els paràmetres a posteriori sempre van a fallar. La cultura ha de ser lliure i plural, no? Actualment tenim gent que està empresonada per dir-li els seus parers i expressar-se lliurement en aquest sentit, no? I estar en la presó, no? Les polítiques culturals han de reflectir, fomentar i garantir aquesta llibertat. I això, de vegades, nosaltres tenim molts dubtes de que això sigui així. Que les polítiques culturals no han de repartir de manera sectorial com fins ara. Normalment, quan se fa un estudi, si se n'adoneu compte, sempre són arts escèniques, arts, no sé què, arts visuals, no sé què. La cultura ha generat ja una hibridació, s'ha anat refent-se i reestructurant-se des d'una hibridació. Per tant, si no introduïm el mestissatge també en el que són aquestes estructures, la veritat és que estem fent un flac favor. És a dir, estem creant algo que després no va ser el marc que pugui acollir aquesta expressió cultural més radical, més oberta, més lliure, no? La política cultural no pot estar orientada a una mera consecució de beneficis econòmics. Sí que deu de ser-ho també, vale? Una part sí, però és molt fàcil. N'hi ha coses que necessiten un benefici econòmic i altres que no. I a vegades tot va en un mateix calaix. I això és molt fàcil, però passa el temps i jo ja porto molts anys en això i segueix sense veure que això es separa, no? Què li faria falta a la cultura instituïda? Vull remarcar, instituïda. Pues implementar projectes culturals que situen com a mediadors i no sols generant convocatòries unidireccionals. Si se doneu compte, actualment també ara s'ha obert una qüestió que la participació és convocatòria, però projectes de concursos. Vull dir, tothom té que concursar sempre, que me pareix bé en alguns aspectes. Pues la territorialització, de vegades, quasi tot se centra en la ciutat de València. Tot està centralitzat a la ciutat de València. I el territori al País Valencià es queda totalment desnutrit. Vull dir, les meues filles mai van anar a poder anar al seu museu d'art contemporani. Tenen que anar al Museu d'Art Contemporani de la ciutat de València, que se li va, que hauria de ser de tots els valencians i valencianes, per exemple, no? Normalment el que passa és que el que està industrialitzat, el que té un teixit, com apuntaven els companys, de vegades té més visibilitat, té un pes específic perquè se l'avalua econòmicament.